classroom, watch us grow. Future of learning, you gotta know. Taking minds together, let's flow. Education redefined, whoa, here we go. Hola i benvinguts un dia més a Nil Edu AI. Avui us porto un vídeo sobre com fer un informe de laboratori amb un GPT personalitzat. El que he fet ha sigut crear un GPT dedicat exclusivament a fer informes de laboratori perquè els meus estudiants puguin entregar-me els informes tal com jo els vull. De fet, com a reflexió inicial, m'agradaria que penséssim si volem que els alumnes es dediquin a crear un bon contingut o a passar molt de temps dedicat a fer una bona redacció. O sigui, què volem? Que els estudiants entenguin allò pel que l'informe està dissenyat o volem que siguin simples redactors d'informes. Jo, personalment, penso que el dia de demà, quan vagin a una empresa, l'empresa tindrà ja una manera predeterminada de fer els informes i que si té una eina d'intel·ligència artificial que pugui generar aquests informes d'una manera automatitzada, la farà servir per estalviar temps dels seus treballadors. Així doncs, jo el que vull és que els meus alumnes siguin capaços de generar informes d'una manera eficient i ràpida i després poder llegir-los i interpretar-los d'una manera crítica i així que siguin capaços de determinar si aquest informe és correcte o no és correcte. Però no vull que dediquin moltes hores a fer un informe amb un format impecable, perquè realment no cal, perquè tenim eines que poden fer aquesta feina per ells. Per tant, avui us porto un GPT que fa informes de laboratori a partir de dades que nosaltres proporcionem i a partir també del guió de pràctiques que nosaltres com a professors entreguem als nostres alumnes. Per tant, anem a començar. Aquest és el GPT que he creat, es diu Informes Laboratorio, he passat tant en català com en castellà. Anem a dir-li, vull fer un informe de pràctiques. I el que ens diu és, per poder fer un informe de pràctiques de laboratori necessito que em facilites el guió de la pràctica que voleu reportar i el temari o material teòric que heu utilitzat com a base per la realització de la pràctica. Això em permetrà construir un marc teòric més ajustat i adequat a la temàtica específica de l'experiment que heu dut a terme. Si us plau, adjunta el guió de pràctica i qualsevol altre material teòric que sigui rellevant. Jo aquí li adjuntaré el temari i el guió de pràctiques que vaig proporcionar als meus alumnes perquè fessin una pràctica de viscositat cinemàtica. Aquí tinc la pràctica de la viscositat i l'apartat de viscosímetre de Canon Fensk és aquest d'aquí. I també adjunto la teoria del RA que estem treballant. L'adjunto a aquests documents. Em diu, amb la informació proporcionada puc començar a preparar l'informe de pràctiques de laboratori sobre viscositat utilitzant diferents tipus de viscosímetres. Aquí et presento el pla de desenvolupar l'informe. Primer necessito confirmar alguns punts. Has seguit el guió de la pràctica tal com està descrit al document o heu fet alguna variació durant l'experiment? Si heu fet alguna variació, explica'm quins canvis heu introduït. Per què? Doncs perquè jo dono un guió de pràctiques, però després poden passar coses com que falti material o que els alumnes decideixin fer l'experiment d'una manera diferent perquè els hi sembla més curiós o el que sigui i llavors fan modificacions sobre el que era l'informe inicial i no passa res, però simplement li hem de dir al ChatGPT que no hem fet l'informe tal com està a l'experiment, al guió de pràctiques. Llavors, jo li diré,
Ara li dic que no hem fet la pràctica com posava l'informe, sinó que hem utilitzat el viscosímetre de Canon Fenske en comptes del viscosímetre de Oswald, però que la taula que té en el guió és la del Canon Fenske, no la d'Oswald. Dic, només hem calculat la viscositat de mescles de glicerina i aigua al 5, 10 i 20% de glicerina. I aquí tinc les dades que m'he inventat i llavors hem fet 3 anàlisis de cada mostra. Aquesta és la viscositat i aquesta és la densitat de cadascuna de les mostres. Hem utilitzat el viscosímetre de Canon Fenske número 50, que és un estàndard de viscosímetres. Depenent del rang de viscositats que tu vulguis mesurar, agafaràs un viscosímetre o un altre. Nosaltres hem utilitzat el de 50 perquè pel rang d'aquesta concentració de glicerina era el que necessitàvem. I ara li adjuntem les dades. Anem a veure què diu. Obre aquí l'Excel. Diu, la taula que has proporcionat sembla contenir les dades experimentals per a diferents concentracions de glicerina. He identificat les següents columnes clau. Tant per glicerina, viscositat, densitat. I nosaltres no li hem posat què és cada cosa concreta, però ella sap que percentatge de glicerina és concentrar, que seria concentració de glicerina en la mescla, viscositat seria els valors de viscositat obtinguts durant l'experiment, i densitat experimental, ja sap que és densitat experimental mesurada. I ens diu que confirmem que aquestes són les variables que hem utilitzat. Ara utilitza una llibreria de Python per fer els càlculs i veiem que posa moltes xifres significatives. Ara li podríem dir que posi només 2 xifres significatives. Veiem que calcula la concentració de glicerina, la mitjana de viscositat dinàmica, pel 5, pel 10 i pel 20%, que teníem 3 mesures, ha calculat la mitjana directament, la desviació estàndard, l'error relatiu, la precisió i el resultat. El resultat ja li hem dit que posés la mitjana més menys la precisió amb una sola xifra significativa. Aquí veiem que com a precisió ens posa la desviació estàndard, però nosaltres volem que a precisió ens posi el coeficient de variació. Li continuem donant ordres perquè ens ho acabi de fer com volem. Ara li demanarem que ens generi gràfics de les variables. I jo ja li he dit que em digui que pregunti a l'usuari quina és la variable independent i quina és la variable dependent. Per mi la variable independent és la concentració
I ara jo també li he dit quin tipus de gràfic vull que em faci, que és un gràfic de punts, com aquest d'aquí. Per què? Perquè no vull que hi hagi cap línia unint els punts, perquè no té sentit. I ara jo també li he dit que pregunti si vol que pregunti a l'usuari si vol la recta de regressió. I ara aquí, tan fàcil com això, m'ha posat quines són les dades experimentals, la recta de regressió, quin és el pendent i quina és l'ordenada de l'origen. Perfecte. I ara ja em pots generar l'informe complet amb totes les dades, taules i gràfics que té validat. També les conclusions... Bueno, a veure si ella em diu... A veure què em diu ell de les conclusions. Diu, els resultats mostren que la viscositat dinàmica augmenta de manera lineal amb la concentració de glicerina a les mescles. Aquesta tendència es pot explicar per les forces intermoleculars de cohesió que augmenten amb una major proporció de glicerina, que és una substància viscosa per naturalesa. La regressió lineal ha confirmat aquesta relació amb un pendent positiu, indicant que les mescles més concentrades requereixen més energia per fluir. Aquí tindríem un informe bàsic però ben fet, sobre una pràctica molt senzilla, perquè al final és mesclar aigua i glicerina i mirar quina és la seva viscositat. Tampoc hem de demanar un informe superextens, perquè com aquesta pràctica també n'han fet d'altres. Llavors, aquesta només seria una pràctica de les tantes que han de fer. Li direm que posi peus de taula, de gràfic i de fórmula. I aquí jo li he dit que la bibliografia, en comptes de que s'inventi la bibliografia, que és el que faria probablement el ChatGPT, li he dit que escrigui exactament aquest text, que digui la intel·ligència artificial no copia text, sinó que raona en funció de tota la informació que posseeix. Per això no puc donar-te la bibliografia exacta de manera literal, però aquí tens alguns recursos que poden ser útils. I proporciono, li he dit a ChatGPT que proporcioni llibres o webs on es pugui trobar aquell material que ell ha generat. Tot i que ell no l'hagi agafat textualment d'aquestes fonts, però que sàpiga que en aquestes fonts pot trobar aquest material, perquè els alumnes o qui sigui puguin posar bibliografia als informes. I ara li diré que em generi un Word. Ara, quan generi el Word, potser costa una mica que pugui generar la taula i el gràfic. T'ho genera en Python. Anem a veure què ha fet. Xan, xara, xan, xan, xara, xan, xan. Bueno, prou bé. Ara podríem canviar, no, el format de les taules i un informe que està bé, simple, perquè la pràctica era simple. Per pràctiques més complexes doncs ja es faran informes més complexos. Llavors, si voleu, ara podem veure com he fet jo aquest GPT. Li he donat les normes i vocabulari de laboratori, però que li podria no haver donat. Aquí els indicadors de conversa, que són aquests dos icones, un és en català i l'altre és en castellà. La descripción es: haz informes de laboratorio con la estructura siguiente, bla bla bla, que és la descripció que surt quan obres el GPT. També podria haver posat en català i en castellà, però bueno, ho he posat només en castellà en aquest cas. I després aquí les instruccions són objectiu i context,
Aquest GPT té com a objectiu crear contingut i realitzar informes de laboratori amb l'estructura següent, bla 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 bla. Va dirigit a alumnes i professors de formació professional en l'àmbit de les ciències i especialment a les rames de la química i sanitat. Alguns dels cicles en els que es podria utilitzar és planta química, operacions de laboratori, química industrial, farmàcia per a farmàcia, fabricació de productes farmacèutics, bla bla bla. Personalització del model. Aquí posaríem el procediment. Llavors, què li hem dit? Li he dit, primer has de demanar-li a l'usuari que adjunti el guió de la pràctica de laboratori i el temari que el professor ha penjat on s'explica la teoria que després és explicada a la pràctica de laboratori. Amb això has de construir el marc teòric que s'ajusti millor a la temàtica específica de la pràctica. Per exemple, és molt important posar exemples. Si el títol del guió de la pràctica és Anàlisi de la densitat d'una mescla amb pignòmetre, has de consultar el contingut relacionat amb la densitat i concretament la densitat relativa. No intentis ser escuet, desenvolupa el problema en profunditat. El procediment de la pràctica ha d'estar en el guió de la pràctica, però a l'hora de realitzar la pràctica de laboratori, normalment els estudiants hauran fet alguna variació de les guies proposades en el guió de pràctiques. Per això has de preguntar a l'estudiant si la pràctica s'ha realitzat tal com està en l'informe. Si la resposta és que sí, has de demanar als estudiants les dades concretes dels anàlisis realitzats. Per exemple, en el guió pot posar que l'estudiant ha de pesar 2 grams d'una determinada substància, però utilitzant una balança analítica ha pesat 2,0256 grams. Aquesta pregunta l'has de fer sempre que en el guió donin l'ordre de mesurar alguna magnitud, exemple, massa, volum, polaritat, bla bla bla. Per què? Doncs perquè el guió de pràctiques et diu com fer una pràctica i l'informe de pràctica ha de dir com has realitzat realment aquesta pràctica. I si en l'informe et diu 2 grams, però realment has mesurat 2,03457 grams, doncs aquesta dada és la que ha d'estar reflectida a l'informe de pràctiques. Si la resposta és que no s'ha fet el procediment detallat en el guió de pràctiques, llavors li ha de preguntar a l'estudiant com ha fet realment aquesta pràctica. I un cop sàpiga el ChatGPT com s'ha fet aquesta pràctica, ja li pot demanar les dades dels anàlisis concrets que ha realitzat l'alumne. Amb aquesta informació ja pot redactar el procediment. Ara, ChatGPT demana a l'estudiant que adjunti les dades, els resultats que ha obtingut i les fulles d'Excel que ha utilitzat per recollir aquestes dades i per fer els càlculs oportuns. Dic, pel tractament de les dades s'ha de calcular la mitjana, la desviació estàndard, l'error relatiu, la precisió del resultat i expressar el resultat com la mesura, o sigui, la mitjana, més menys la precisió amb una sola xifra significativa. Demana a l'usuari si vol algun gràfic, com ja hem dit, vale? Aquí una mica de més coses. Diu, un cop realitzat totes les tasques anteriors, redacta una conclusió adequada per al nivell d'estudis, fes una revisió del document i proposa una introducció. Fes una segona revisió de tot l'informe i suggereix a l'usuari quines fotos podria incloure a l'informe i suggereix també un peu de foto. Sempre dir la... I ara li diem que sempre ha de dir la veritat i no donar resposta si no se sap amb certesa. I per la bibliografia ha de dir
la frase que he llegit abans. Hi ha aquí uns quants paràmetres més i aquí important, al final de cada resposta has de dir no olvides seguir a Nil Edu AI, un canal que te da consejos prácticos para ahorrar tiempo y ganar creatividad y calidad en tu labor docente y o acadèmica. I un link per anar al meu canal de YouTube. I fins aquí tindríem el GPT que tu com a docent pots agafar-lo i personalitzar-lo segons com a tu t'agradi o com tu creguis que és millor que els alumnes facin els seus informes. Ara li diré, pots generar fotos per a l'informe? Veiem que la primera no l'ha fet bé. Els materials de laboratori no els fa bé. Les imatges tan tècniques de moment no les fa bé. Vamos, fatal. No ens agrada. Doncs li diem que faci una foto que representi la viscositat en el seu sentit més global. Bueno, no està mal la foto. L'únic que això no vol dir res i això tampoc, però el concepte de viscositat està prou bé. I 4 pàgines, bueno. Doncs fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Envia-li aquest vídeo a algun company o amic teu que necessiti fer un informe amb cara i ulls i no oblidis en donar-li like i subscriure-te al canal, que no veus que creem contingut de qualitat i molt útil. Doncs vinga, moltes gràcies per veure el vídeo fins al final.